L'educació ha consistit en una prioritat per a aquest govern. Cada dia tres mestres, cada setmana una escola nova o reformada, un centre educatiu. Aquest mateix que tenim aquí al darrere, a l'Institut Martí Franquès, hem invertit més de 4,5 milions d'euros. La ciutat de Tarragona mai havia tingut una inversió educativa, com Reus, com tantes altres al Camp de Tarragona. Aquesta continuarà sent una prioritat del govern per al futur, perquè la educació és la millor inversió per tenir la cohesió social que ha d'assegurar un govern de progrés i que difícilment pot assegurar un govern de la dreta. La cohesió social és una prioritat no per a aquest govern, sinó que ho ha de ser per a tots els catalans.